Bé, avui hem fet lliurament aquí a la comarca del Solsonès amb la presidenta i l'alcaldessa de Solsona dels imants amb el codi que tindran les més de 2.000 masies de la comarca perquè estan geolocalitzades de forma que els serveis de seguretat, Mossos i d'emergències, agents rurals, bombers i també el SEM amb aquest codi sàpiguen exactament on és cada masia i puguin arribar amb molta més rapidesa. I això és molt rellevant per la seguretat hi pugui arribar i per la tranquil·litat dels veïns, no? de saber que arribaran els serveis de seguretat d'emergències molt ràpidament. I aquest és un exemple de treball de proximitat i de col·laboració entre la Generalitat i els ajuntaments i sobretot de posar la tecnologia al servei de la gent, al servei dels ciutadans i ciutadanes. Pel Solsonès aquest és un treball, ha estat un treball exhaustiu en el sentit de que ha estat laboriós perquè ha comptat amb la participació de moltes institucions diferents i diferents departaments, diferents entitats, però al final ha sigut un treball transversal que crec que veurà la seva bondat en la seva utilitat, que entenem que serà una eina molt útil precisament perquè estarà feta comptant amb el territori, és a dir, trepitjant territori. I per tant, jo crec que una mica si ha de funcionar doncs serà precisament perquè tindrà aquesta peculiaritat que la farà molt genuïna i molt útil.